canvi climàtic per nosaltres, més enllà de ser una certesa científica, és una evidència ambiental i paisatgística. Alors, au cours du prochain siècle, le réchauffement climatique va sûrement s'accélérer. On va avoir donc une augmentation des températures et une instabilité climatique qui va provoquer la répétition beaucoup plus fréquente de ce genre d'accident, notamment les aiguats et les tempêtes. Bé, de fet, l'escalfament planetari afecta algunes zones del planeta més que unes altres. La Mediterrània és un espai força sotmès a aquest element i, per descomptat, també l'espai català transfronterer. Fa que els episodis siguin més extrems, que quan fa calor faci més calor, que quan hi ha sequera duri més la sequera, que potser fora d'hora doncs, faci fred, i això per descomptat fa que les nostres plantes es tornin boges i no sàpiguen si han de brotar, si han d'esperar, si han d'hivernar, i això doncs, ens comportarà adaptar-nos a tot aquest canvi. Per fer front al canvi climàtic, en primer lloc, hem d'intentar frenar-lo, l'hem de mitigar, és a dir, hem de ser més eficients en l'ús d'energia i, sobretot, hem d'evitar l'utilització, com fins ara, de combustibles fòssils, que són els causants del canvi. Però el canvi climàtic és un vaixell de gran tonatge, el rumb del qual no es canvia així com així. Per tant, tindrem variacions importants, fem el que fem. Això ens porta directament a la necessitat d'adaptar-nos a les noves situacions. Oui, c'est sûr que la consommation, enfin la production de la viande pose problème pour la planète, hein, surtout cette production industrielle hein, qui demande énormément d'énergie, énormément d'eau. Et on sait très bien qu'on va quand même sur des périodes de sécheresse, hein, surtout dans cette région. Cal triar varietats mediterrànies, varietats adaptades als episodis de calor, de sequera, com per exemple la carinyana blanca, que és una varietat molt nostra, molt empordanesa. Alors je pense qu'on a une chance, les hommes préhistoriques sont nos ancêtres et qui nous ont appris comment s'adapter à ces changements et ne pas rester fixe contre ces changements. Il faut changer, il faut bouger, il faut s'adapter. Soc una enamorada de la bicicleta, intento anar-hi sempre que puc. Acheter local, oui, acheter les légumes d'ici, hein, les légumes qui ne sont pas pollués par les pesticides aussi. Dono una segona oportunitat als productes i això fa que vaiga a mercats de segona mà o comprar en mercat local. Pel nostre present. Pel nostre futur. Per la responsabilitat que va portar envers les generacions futures. Cal actuar ja. Réveillons-nous. Jo m'hi adapto. C'est une responsabilité pour tout le monde. Jo crec que hem de ser militants actius contra l'escalfament del planeta. On doit agir maintenant, même si c'est peut-être un peu tard, pour agir sur le climat, pour la génération d'après, pour nos enfants. Pour notre présent, pour notre futur et pour notre planète. Si les hommes ne sont pas solidaires face à ces changements climatiques, on aura une diminution démographique trop importante. La natura s'adaptarà amb facilitat al canvi climàtic, ho ha fet al llarg de la seva història. Som nosaltres els que tenim un problema i ho hem d'entendre. Els perjudicats pel canvi climàtic som nosaltres, que a més en som els causants.